Collado Zapata, la via del Collado Zapata. Però nosaltres li vam parlar de la Mariala Plans perquè connecta els plans, si els coneixeu, en la Mariala. Bé, en principi el que tenim així és una justificació de l'elecció d'esta via pecuària com a tema d'investigació. És a dir, què és el que s'encontrem? S'encontrem que en el segle XXI tenim una sèrie de problemes de molts tipus, de pobresa, de tal, però sobretot mitjoambientals, que és un poc el que nosaltres anem a tocar així, no anem a tocar altres problemes que també n'hi ha, i que pensàrem per què havien sigut, a què havien sigut deguts aquests problemes. Nosaltres pensàvem que quasi sempre són fruit d'una sèrie de polítiques irreflexives que tenen els governs de torn i que han arribat, diguem, el gènere humà o l'espècie humana han arribat a fer un deterioro del mig ambient tan gran que tenim efectes com l'efecte hivernacle, la pluja àcida, la desertització, la desaparició d'espècies. Bé, vosaltres veureu que està en castellà, jo estic dirigint en valencià, però és que això va ser un projecte que vam fer per a la TAM i com que era d'àmbit nacional ens van obligar també a fer-lo en castellà. Aleshores veureu que n'hi ha, per exemple, les dues llengües. En espanès n'hi ha panells en castellà, panells en valencià. Bé, la búsqueda de solucions al problema passava perquè canviaren les actituds els alumnes i com fer que els alumnes pogueren canviar una sèrie d'actituds o educant en valors acordes a la conservació. Per una altra banda, el que us portava aquí era presentar-nos un poquet que era una via pecuària. Nosaltres vam començar a ensenyar als alumnes. Es van presentar que era una via pecuària. Veureu com el que us presenta i les imatges que us presenta ja són preses per als alumnes i per als professors que van participar. Van participar un total de 10 professors i alumnes seríem 100 i pico, perquè van ser alumnes des del primer cicle de l'ESO, primer i segon, tercer i quart, i inclús uns de primer de batxillerat i uns de segon. O sigui, no tots, però sí de tots els nivells. Estàvem presentant-nos així un poc, és que moltes voltes els projectes de desenvolupament rural, és a dir, ja el mateix desenvolupament que hi ha en les poblacions d'ordenació urbana, fan que el que són les vies pecuàries es vegin mermades, o bé es vegin invadides, o encontrem potser zones que devien de ser de la via pecuària i estan construïdes, unes altres que estan enraïssades perquè el propietari ha ballat, etc. Ahí podeu observar, per exemple, la cantera, una cantera que n'hi ha prop d'aquesta via pecuària. Després, això sí és un mas que hi ha muntant a Cerelles, al principi de tot, on estaven fent una urbanització i és part de la urbanització. I per ahí veu com en la primera veureu la invasió de fàbriques de la via pecuària. En un principi les vies pecuàries es gastaven tenien uns usos prioritaris que era el trànsit ramader i després n'hi havia uns usos compatibles que eren servir de comunicació tant agrícola com rural i també n'hi ha uns usos complementaris que són poder practicar senderisme o anar en bici o a cavall, etc. Sempre que no siguin vehicles motoritzats. La idea és com podríem adaptar aquestes vies al segle XX, a les necessitats. Habilitaríem zones verdes, és a dir, llocs de passeig, àrees d'expansió i realment el que es trataria és de facilitar que les vies posen un contacte entre la persona que vivim ara quasi tots en les ciutats, entre els habitants de les ciutats i el que és l'entorn o el camp, diguem. Per una altra banda, el que també comentàvem és que aquestes vies han sigut durant molt temps un pas, com veieu ahir, els borregos passant per la porta d'Alcalá de Madrid, i les canyades, per tant, són autèntiques rutes culturals. Aleshores, poden ser aprofitades com a aula de natura, que és el que es tractava en aquest projecte. Bé, per una altra banda, tenim que són aquestes espais recreatius que podien ser les canyades, ens donen possibilitat, com he dit abans, de recórrer en bici, etc. I d'això estan ocupant-se les distintes federacions de muntanya. Volen recuperar. De fet, un dels companys que va fer el treball amb nosaltres és avui en dia part de...
és el president de la Federació Ciclista d'ací d'Artoi. Bé, la justificació del projecte com a instrument didàctic la tenim un poc ahí, és a dir, molts dels problemes estos, com us deia, de la comunitat que s'encontrarem en la comunitat ara en el segle XXI estan relacionats amb aquestes causes, el deterioro ambiental. Per un costat volien saber les causes, per altre costat quines conseqüències poden tindre i després buscar solucions. Ens va parecer que la Mariola Espans podia ser una bona estratègia. Com aconseguir conscienciar a l'alumnat? El primer pas va ser posar a l'alumne en contacte amb la natura i veure que la interacció en el medi podia ser el que fera que arribara a comprendre quins problemes hi ha, com solucionar-los i inclús com motivar-los perquè els agradi la natura. Avui en dia quasi tots els alumnes saben moltíssim d'ordenadors o podrien contar moltíssim sobre música, sobre pel·lícules, però tu es preguntes potser on està tal serra, tal pic, i hi ha molt poca gent que tinga contacte amb la natura. Per tant, ahir és on pensàvem que la Mariola Espans podria tindre un efecte positiu. Bé, el vam fer com un projecte obert al professorat, de qualsevol àrea, de qualsevol nivell. A més, vam agafar aquesta via perquè hi havia altres vies alternatives a Alcoi, però vam agafar aquesta perquè aquesta creuava Alcoi per la part més industrialitzada antigament. És a dir, que passàvem per el pont del viaducte i després passàvem per el Tossal, anàvem per el lloc on estaven totes les fàbriques, a muntar els plans, diguem que recorríem la part de darrere de l'institut fins a bordejant el Molinar, el que coneixem com el Collao de les Creuetes. I, en fi, la qüestió és que vam triar aquesta via, es van posar a treballar en ella i això és una primera eixida que vam tindre en els alumnes. Què és el que preteníem aconseguir? Per un costat, recuperar la via, o sigui, veure perfectament per on anava, veure el traçat, gastar-la com a instrument didàctic, que ja us ho ha dit, aproximar a l'alumnat al coneixement de l'entorn, introduir a l'alumnat en les tarees d'investigació, gastar metodologia científica i que fos un element dinamitzador del centre, és a dir, que ens donara la possibilitat de que estiguérem tots molt més relacionats i que relacionàrem en un entorn que no fora l'aula. Per suposat després que propiciaren treballs de divulgació científica com han hagut. Nosaltres el passat any vam escriure un article sobre el projecte en la revista Eines que normalment publiquem. I ahí tenim els professors i les àrees i els grups implicats. Des del primer cicle de l'ESO, que es van implicar 4 mestres, en segon cicle de soci batxillerat, que estem així, com veu, 2 professors de física i química, un de dibuix, d'educació física, de llengua valenciana, castellana, i els alumnes de tots els nivells. Bé, ahí us he posat simplement unes quantes fotografies perquè es feu una idea de com vam començar l'aventura des de l'explicació, un PowerPoint paregut a dient-los que era una via pecuària, que sabien sobre elles, preguntant-los, consultant-los. Després vam presentar un mapa més o menys en el recorregut i ja es vam llançar a fer el primer recorregut en tots els alumnes i vam passar per puestos que moltes vegades no coneixien els alumnes però tampoc coneixien els professors. És a dir, que la cosa és que ens va descobrir zones del poble que no coneixíem i feia moltíssims anys que estàvem vivint així.